El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha anunciat, davant la situació excepcional visguda en la comunitat valenciana durant els mesos de desembre i gener, que es duplicarà el pressupost destinat al fons de contingència per a donar resposta a aquesta situació. Puig ha realitzat aquestes manifestacions en una reunió mantinguda a Dénia amb la Comissió Interdepartamental per al Seguiment i Coordinació de la Postemergència. Hem tingut diversos episodis molt importants, tant el mes de desembre com aquest mes de, de gener, que fan necessari que hi hagi una resposta excepcional a una situació excepcional. Des d'aquesta perspectiva hem estat analitzant eh, conselleria per conselleria totes les, les qüestions que, que en aquests moments s'estan eh, portant a cap, sobretot les tasques d'avaluació. Segons les paraules del cap del Consell, el fons de contingència passarà dels 9 als 18 milions d'euros. També he anunciat, eh, i vull anunciar-vos a vostès, que com a mínim se duplicarà el fons de contingència per tal de donar resposta econòmica a aquesta situació, però que fins i tot podríem augmentar si fos necessari perquè les despeses originades per el temporal han sigut quantioses, quantioses en infraestructures viàries, en infraestructures de caràcter rural, camins, també en tot el que ha estat el problemes de l'agricultura, molt greus, en molts de sectors pel que fa als danys ocasionats pel temporal en les costes valencianes, Puig ha recordat que la competència recau sobre el govern d'Espanya i per això la Generalitat traslladarà el problema a l'executiu central. Puig, a més, ha valorat l'adequat funcionament dels protocols i el treball realitzat per l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències.